I ara un tema polèmic. Digui? Sí, farem enquesta avui. Sí, la vida d'Adele, per descomptat. Gràcies. La vida d'Adele mostra el descobriment de la sexualitat i la relació al llarg dels anys entre dues dones. La pel·lícula va guanyar la Palma d'Or a Canes, però com ha estat rebuda per la premsa catalana? Quan t'enfrontes amb una pel·lícula com aquesta, en què ha guanyat una Palma d'Or i la veritat, la crítica ha sigut molt unànime, també t'enfrontes amb molts prejudicis i realment costa una mica de vegades entrar una mica verge. Aquest any de lo millor que he vist. La primera hora i mitja crec que és excepcional. Es una película sobre la piel y sobre el amor. I estem davant d'una història brutal. No es una película sobre un amor lesbiano, es una película sobre un amor. Elles dues estan molt bé. Las actrices lo llenan todo. La capacitat del director per retratar la intimitat i la relació entre les dues noies. Tenen que ensenyar el que els hi passa a dintre sense poder exterioritzar-ho a fora. La naturalitat amb la que es tracta tot aquest tema de l'homosexualitat. Increíbles. Y no lo digo porque es una película francesa. L'utilització de les escenes de sexe, ja dic que hi ha gent que ha dit que és una visió massa masculina. Tu què et sembla? Està ben tractada aquesta part? Bueno, potser perquè no estem tan acostumats a veure escenes de sexe explícit i escenes de sexe explícit entre dues dones. Sí, però són maques, Son escenas muy crudas, pero en ningún momento vulgares. La primera seqüència de sexe crec que és massa llarga, que crec que a vegades en un moment sí que és massa explícita. No és una pel·lícula per tots els públics. No són escenes que sembli cine porno en absolut. Buscar-li la polèmica aquí, bueno, jo crec que hem de mirar altres coses com el valor que tingui la història d'amor en si. Están llenas de poesía de la piel, otra vez es la piel. Crec que és de les vegades que hi ha una història d'amor tan ben explicada com en aquí. Trobo molt just que hagués guanyat la Palma d'Or al Festival de Cannes. No és una obra genial, però està bé, és una pel·lícula que està bastant bé. Me ha gustado mucho. A més de l'opinió de la premsa, ens interessa també conèixer la visió d'una persona acostumada a reflexionar sobre els temes dels que tracta la pel·lícula. Helena, què t'ha semblat la pel·lícula? Intensa. M'ha agradat, tot i que hi ha certs temes que potser no tant. Trobo falta una mirada potser més de dona. Hi ha altres pel·lícules amb relacions lèsbiques, amb una mirada des d'una directora i canvia molt. La història entre elles dues crec que està bastant ben reflectida. Fins i tot m'he trobat identificada en molts aspectes. Hi ha escenes on surt nua, etc., que probablement serien bastant innecessàries. Gràcies. Una pel·lícula que es vegi en escenes explícites de sexe entre dones és molt d'agrair. Penseu que la majoria de la gent no sap què fem. No te tomo por tonta, jamás te he tomado por tonta. Per qui penses que pot tenir interès aquesta pel·lícula? Doncs per totes les Adeles, que n'hi ha moltes. ¡Largo! ¡Que te vayas! Hi ha setmanes plenes de necrològiques de primera plana. Per exemple, la d'Amparo Soler Leal. Fa 2 mesos havia fet 80 anys i ara ens ha deixat amb una discreció exemplar. Actriu de televisió, de teatre, de cinema i sempre fidel al cinema de Luis García Berlanga.